Vinga, anem a cuinar clàssics. Avui farem un tàrtar, però un tàrtar diferent, a la nostra manera. A més, amb una carn que normalment no solem posar dins un tàrtar. Una cuixa de xot. Xot de la nostra terra, de pastura, que en aquest temps és el millor moment de l'any per menjar xot. Però començarem en el guarniment. Sabem que els clàssics serveixen moltes vegades a damunt del tàrtar un vermell d'ou. Nosaltres farem un vermell d'ou, però curadet. Li donarem història, que d'això se trata. Aquí tenim sal i sucre. Començam a posar sal dins l'aigua i sucre dins l'aigua. La sal, el que volem és que superi. Hem de fer una salmorra per saturació, que n'hi ha i més de necessari. I sucre, posarem, més o manco, posarem 6 cuarades. El sucre és per matisar un poc el punt de la sal i també perquè ens ajudarà a curar els ous. Una mica d'àcid, un ratxet de vinagre, ajuda a que tanqui. I una mica de gust, una mica de fusta. Li podríem posar vodka o ginebra, però jo som molt fan del brandy. Un ratxet de brandy ens aportarà complexitat, no molt. I ja ho tenim a punt per anar-hi en els vermells d'ou. Important que l'aigua sigui ben fresca, que en un dia com aquest d'avui no pot de passar pena perquè no hi ha molts carn ni mosques avui. I ara, ous molt freds i llevam el vermell del blanc. Aquí el tenim i cap a la salmorra. Veus com sura? D'això se trata. I a partir d'ara, aquí de dins ja tenim la sal, el sucre i el vinagre que estan curant l'ou, que li donen una textura molt més de gel. I el brandy que li està donant gust. Això, un dia normal, ho duríem a la gelera, però com que avui aquí estem a 3 graus, no fa ni falta. I el hem de deixar com a mínim 3/4 d'una hora, i a partir d'aquí, el que mos agradi. Anem ara a preparar la carn, que és cuixa de xot espectacular, xot de pastura. El que farem serà llevar-li tots els bocinets de greix, perquè el tàrtar, allò que requereix és una carn molt neta. Ja hem llevat la part exterior i ara anem a llevar l'os. Tan senzill com seguim els músculs i anem ran. Evidentment, això mos ho pot fer el nostre carnisser de confiança, però si no, és ben senzill, eh? Anem seguint i anem desfent l'osset i el traiem ben net, per tenir la carn de xot a punt. I aquí tenim l'osset ben pelat. I ara se trata d'anar tallant la carn, que aquí és un poc la dificultat que té una cuixa de xot comparat amb un rallon de vedella. Un rallon de vedella és tot carn, no tenim cap taleta, i el xot, que tindrem una carn supergustosa, amb un punx molt interessant, el que hem de fer és anar traguent les fibres. Veus? Si vos hi fixeu, cada feix musculós d'aquests té una taleta que l'envolta. I se trata de nosaltres anar seguint aquestes formes naturals del múscul. D'aquesta manera, el que farem seran talls molt nets, fem bistequets, sense cap tipus de nervi, una cosa preciosa i neta. Després, aquests bistequets els tallarem ben petitets per tenir la nostra carn a punt. Un tàrtar tallat a guinevet, d'una carn preciosa, de xotet de pastura d'aquest temps, que és el millor. Alió, que això ho farem per bé, una recepta d'avui per passar gust, d'aquests pels carnívors. Aquí tenim el vermell d'ou, que van canviant una miqueta de textura, però encara són molt blanets. Els deixam una estoneta més, i mentre ja tenim aquesta carneta preciosa de cuixeta de xot a punt. Anem a preparar un poc el tremp i la guarnició. Farem una maonesa d'ou, però la farem d'ou bullit. Hi posarem 2. Posem una miqueta de sal a damunt l'ou, una goteta de vinagre i ara un poquet d'aigua, perquè aquest ou mos farà falta una miqueta de líquid per poder-lo convertir en una pasta que després emulsionarem. Per tant, una mica d'aigua, que polam, i com qualsevol maonesa, anem afegint oli. N'hi posarem de gira-sol i oliva. Un cop que ja la tenim capolada, anem afegint oli. I quins avantatges té la maonesa d'ou bullit? Llavors una maonesa d'ou cru o de llet. I que emulsiona molt manco greix. Per tant, tindrem una emulsió estable, gustosa i cremosa, amb manco calories. I en un cas com aquest, ens servirà perquè en podem menjar més. Mireu, hem posat un ditet d'oli. Això és una gran virtut d'aquesta maonesa. No només per menjar avui amb aquest tàrtar, sinó per menjar en qualsevol opció. Fem una maonesa boníssima, estable, densa i amb un gust excepcional, i hi posam un 80% manco de greix. Això, per als qui mos agrada la maonesa, és una recepta a tenir en compte. Avui mos servirà de guarniment i també en posarem una mica per adobar el tàrtar. I ho tenim tot a punt per anar a acabar la nostra recepta, que és fàcil avui, eh? Què mos falta? Fer extrem de tàrtar. Nosaltres avui en farem un que durà una mica de mostassa, una cuarada
de la nostra maonesa d'ou bullit, poteta de vinagre i 2 cuarades d'aquesta salmorra agredolça de sol. Us record que du brandy, du sal, du sucre. I aquí ho tenim. Mesclam una mica. I mireu, ja el tenim a punt per trempar i fer aquesta mitja curació que requereix un tàrtar. Guarniments. A mi m'agrada que el tàrtar tingui creixentets. Per tant, què hi posarem? 2 cuaradetes de ceba morada. 2 de nap. Podríem posar una mica d'all, si anem alerta, que si no, l'all s'ho menja tot. Una mica de pastanagó. D'aquesta manera tenim un plat que és cru, que totes les textures són similars, però que realment aquesta verdureta mos hi dona molta d'ànima. Mesclam bé. I ara hi posam la nostra carn de xot. A mi m'agrada una proporció més o menys estable. Podríem dir 3 parts de carn per una de verdura. Mesclam bé, de sal no n'hi posaré més, perquè ja tenim la sal de la salmorra, sí que li hem de posar un pot de vida, un pot de prova bo. Que aquest tipus de plats requereixen amor. Ala! I aquí ho tenim. Què me falta? El contrapunt, l'alegria de la vida. Que en aquest cas la me donarà aquestes taparetes de Campos, els va anar a cuir ma mare, I ja que li han donat alegria amb àcid i saladet, en les tàperes n'hi donarem amb ubercots secs. També mos dona un contrapunt interessant a l'estàrtar. Moltes cosetes, Me queda a la darrera, unes fuetes de sàlvia. Podríem posar perfectament un poquet de romaní, un poquet de tem, alguna herbeta, un poc de garriga, de petita, sense abusar, I per endins. Ja només ens falta afegir-li un puntet cruixent. I nosaltres avui farem unes puntetes de tortilla, en aquest cas de blat de les Indis, que fregirem amb una miqueta d'oli perquè tinguin aquest punt cruixentet I mos ajudin a fer de barqueta també. Bo, fàcil, senzill I diferent. Anem a emplatar perquè ho tenim a punt, però mireu primer aquests ous. Quina passada, Una hora. Ja tenen una textura que se deixen manejar, se converteixen com en una esfera, veus? Tenen la pelleta més forta I a de dins que fan consistència, donen consistència de gel. És una passada per aquest tipus de receptes, perquè se converteixen en una salsa espessa brutal. I ja anirem a emplatar. Aquí tenim la nostra maonesa densa, però suau, d'ou bullit. I aquí tenim el nostre tàrtar de xot, en taparetes I albercoc, gust, intensitat, una reacció de gent en gana. En això mateix, donar forma al tàrtar, ja li fem un cocó per vermell d'ou. N'hi posaré un perquè no vull ser golafre, però 2 no li farien gent de mal. Posarem una mica de sàlvia més, de la que hem posada, un parell d'albercoquets, llevant-lo, I posant també un parell de tortilles fregidetes I cruixents. I per aquest xot, un dels maridatges més clàssics, un cirà. Aquest és del celler de Can Butxet, un plat llevant, aquest raïm que té matisos d'herbes aromàtiques balsàmiques que se matisen en 12 mesos de bota de roure francès, que li dona molt més estructura I matisa molt més el cos. I aquí un plat per passar gust, Un poquet de tot I que no hi manqui de res. Mireu aquest vermell, quina textura, com a d'ou estrellat, I m'encanta. Amb un poquet d'albercoc. I per endins, la vida és una festa. Salut! Boníssim. Nosaltres ho deixam aquí. Magdalenes amb crema d'avellanes I xocolata. La setmana que ve hi tornarem. Contents I dolços. Perquè això és un festival. Mare meva.